que ens ha cridat poderosament l'atenció. Miren, es tracta d'unes muntanyes de tarongers que estan en flames. La fotografia és d'un camp de Bétera, a la comarca del Camp de Túria, i la foto l'ha pujada Lluís Marco, que és el fill del citricultor. El tenim amb nosaltres. Bona vesprada, Lluís. Hola, bona vesprada, Jordi. Benvingut a Terra Viva. Per què ton pare va prendre aquesta decisió de cremar els tarongers? Bé, la decisió va ser perquè ha sigut una temporada molt difícil i finalment ha resultat insostenible poder mantenir l'activitat citrícola al llarg del temps. Han sigut molts anys d'intentar portar avant la situació, però finalment s'ha optat per aquesta solució radical que no ens hagués agradat prendre mai, però ha sigut l'última oportunitat. Lluís, i coneixes més persones que hagin optat per la mateixa acció? Sí, malauradament, jo recorde fa uns anys anar pels camps de Bétera, de Nàquera o per Carpesa, la zona d'en Lluís, a l'Horta Nord, i cada vegada, malauradament, són més els terrenys que estan quedant buits, quedant sense cultivar, perquè no existeix un relleu generacional entre els agricultors de tota la vida, que podrien ser els nostres pares, els nostres iaios, avis, besavis, fins a nosaltres, que malauradament, al no ser rendible, no són capaços de fer front a les despeses que ens mostra el camp. Lluís, jo la veritat és que m'ha cridat l'atenció, compartís la zona perquè visc allí, però ara la pregunta és, què fem amb aquest camp? Eixa és la gran pregunta, no? Que els fem tots els que tenim els terrenys, als diferents termes municipals, som tots minifundistes i ja sabem que això el que necessita és ajudes per part dels governs o per part de les diferents polítiques que s'apliquen, però no se demanen ajudes, és a dir, a nivell econòmic, sinó que s'apliquen ajudes a nivell de que els preus estiguen ajustats a la realitat de la vida quotidiana. No és de rebut que els preus que estan pagant al llaurador o a l'agricultor siguin els mateixos que fa 30 o 40 anys. Molt bé, moltes gràcies, Lluís. Esperem que així siga i que la cosa vagi a poc solucionant-se. Moltes gràcies per estar així amb nosaltres. Una abraçada ben gran. A vosaltres. Adéu. I ara canviem radical